Bones tardes, gràcies per ser aquí. Només unes paraules perquè està clar que qui veniu a sentir no és ni representant del PSM ni d'Esbert, sinó jo crec que les dues persones que són les qui en aquests moments, jo estic convençut que seran regidores en aquest ajuntament que avui ens trobam aquí. Moltes vegades quan presentem llistes, hi ha pobles que a vegades teníem 2 regidors i en presentem 3, perquè dèiem que cada tros de 2 en tindran 3. Bé, i com que estem convençuts que en tindran 2, avui començàvem amb aquesta feina de presentació de les candidates per part del PSM. Satisfacció de que dones valentes hagin donat la passa, satisfacció perquè l'ONU en aquests moments era una demanda que hi pogués haver una candidatura de PSM Bas que havien anat fent feina de forma conjunta al llarg d'aquesta legislatura, i jo crec que il·lusió, de frescor, de ganes, d'innovació, jo crec que de donar vida, i crec que realment en aquests moments la llista s'està tancant, estic convençuda que la gent quan acabi de veure les candidates que encapçalen aquesta llista més que mai s'animaran, però que sàpiguen que per part del PSM, que és el que ens pertoca a jo, que estem contentíssims que hagin donat aquesta passa. Sabem que en moments, i tal vegada la reflexió sèria, que en moments complicats, a vegades no valorem prou el que representa fer servei per al teu poble. Normalment el que ens estimem més és el nostre poble, hem de fer poble, però que les persones se posin davant, donin la cara, tinguin ganes de fer aquest servei per l'interès general, moltes vegades no valorem el que representa aquesta activitat política que ha de ser una activitat noble. I per això aquests ciutadans compromesos jo crec que més que mai els hem de donar l'agraïment. Per part del PSM, tot l'agraïment i per suport, tot el suport perquè estem convençuts que tirarem endavant i no ho serem de maleir. Gràcies. Bones tardes. Jo com a portaveu d'Esbert i com a dit Naturi, il·lusionats per aquest nou camí que s'ha obert, un camí que ja fa uns quants anyets que va començar i que ara ha fructificat amb una candidatura il·lusionant per part d'Esbert i poca cosa més. Compartir el que ha dit Naturi com a PSM, nosaltres ho compartim com a Verds, l'idea de sumar i de poder ofertar una candidatura fresca, il·lusionant, nova i amb les idees clares i parlar. Bones tardes a tothom, moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies a les vostres paraules. Bé, en primer lloc, nosaltres volem expressar l'agraïment que ens ha donat el PSM i els Verds perquè han confiat en nosaltres, sobretot jo que han encapçalat la llista, perquè això suposa per jo mateixa un gran repte. És per jo a la vegada un honor i una responsabilitat molt grossa, no? És la primera vegada que me present i poder representar aquesta opció política del PSM Verds a l'O és molt important. Com ells han dit, recolliria la paraula il·lusió, però no només l'il·lusió, perquè l'il·lusió tampoc no aniria al món, sinó a la vegada hi afegiria la paraula compromís amb aquesta il·lusió, sobretot per fer feina i per millorar la situació del nostre poble, que és molt. El PSM Verds ens presentàvem en aquestes eleccions després d'haver fet una anàlisi polític crec que molt important i sobretot des del convenciment que la nostra presència a l'Ajuntament pot aturar el pas de la dreta. Hem parlat des de fa molt de temps amb molts de ciutadans i ciutadanes de l'O que ens han encoratjat a donar aquest pas. És un pas, crec, molt important, però a la vegada estem molt convençuts que és un projecte que volem aportar amb idees noves, amb idees fresques, amb nous projectes i aquesta il·lusió, aquesta gran il·lusió que tenim per provar-ho. Perquè creiem que les forces polítiques que hi ha actualment en aquest govern estan desgastades i per tant volem ser com un alè d'aire fresc. Des del PSM Verds hem actuat, penso i fermament que hem actuat des de la responsabilitat, amb un excés de responsabilitat, diria, perquè des de fa unes quantes legislatures, convocatòries electorals, hem deixat de presentar-nos per tal de donar suport al Partit Socialista. Però ara creiem que la situació ha canviat. A les darreres eleccions, com sabeu, va quedar de manifest l'enorme desgast d'aquest Partit Socialista de l'O. Només a 12 vots van separar de tenir la majoria absoluta. Per tant, va quedar en evidència que
que molts de ciutadans i ciutadanes progressistes havien optat per l'abstenció davant d'un projecte que considerem està esgotat, que representava el PSOE. Hem de dir ben clar que nosaltres ara creiem que sense la nostra presència a nivell de la nostra presència, si nosaltres no hi som presents a l'Ajuntament, com he dit abans, donaríem pas directament al que seria la dreta. El PSOE ha patit o pateix una greu crisi a nivell nacional per la mala gestió que ha exercit davant la crisi econòmica. Per tant, com repetiré, la dreta té moltes possibilitats de superar aquests 12 vots que ballava abans i, per tant, arribaria fàcilment al que seria l'Ajuntament de Maó. Per tant, ens presentem i repetiré per aturar el pas a la dreta a l'OM, que és el que no voldríem. Estem convençuts que aquest projecte nou que nosaltres presentem és un projecte que està fonamentat en la renovació, que aposta per una altra manera de fer política, que recollim o volem recollir el vot de la gent jove, d'aquesta gran part de ciutadans que, com deia abans, havien optat per l'abstenció. Volem crear noves esperances i que, en conseqüència, existeixi o pujarà a l'Ajuntament de Maó un nou govern progressista. M'agradaria que quedés molt clar que ningú ens acusés de dividir el vot de l'esquerra. Si en cas ens acusen per qualque cosa, que ens acusin de resignar-nos davant el greu desgast que ha tingut o continua tenint l'actual govern de l'Ajuntament de Maó. Per tant, hem de fer possible sumar gent per donar recolzament a un projecte de progrés renovat i nou. Bé, simplement afegir, com ha dit Natuni, que nosaltres no ens presentem per dividir, sinó ens presentem per sumar. I ens presentem també per tenir aquests vots d'esquerra que segurament en aquestes eleccions pensaven no votar i nosaltres les donem una alternativa perquè votin a PSMBs. Nosaltres també hi ha molta gent que s'ha incorporat i s'incorpora per primera vegada per votar. Aquesta gent jove jo crec que també té una oportunitat de votar una candidatura diferent. El vot verd sabem que també es tira molt, evidentment, i també donem aquesta possibilitat si ens presentem nosaltres. I també la gent que està desencisada, diguéssim, de l'actual política. Primer de tot, política en general, xerrant de política en paraules, així titulars, però també de la política concreta. Nosaltres volem fer un altre tipus de política. Una política que estigui més adreçada als ciutadans, que estigui més propera als ciutadans, una política que sigui eficient. Vol dir, en aquests moments de crisi, l'eficiència ha de ser una de les primeres prioritats en els ajuntaments. I això vol dir, entre altres coses, prioritzar els projectes, prioritzar les actuacions. Perquè els ajuntaments ara, tothom ho sap, els ajuntaments tenen molt pocs recursos. I, evidentment, aquests recursos s'han d'optimitzar. I bé, això serà un dels eixos fonamentals de la nostra política. La transparència, evidentment, i també actuar amb una visió d'equip de govern. Moltes vegades el que fa és que quan hi ha diferents partits, és un equip de govern, cada partit agafa la seva àrea. Això que fa que no s'actua com un equip de govern, sinó que s'actua com diferents àrees, però en un equip de govern. I amb això nosaltres creiem que s'ha de rompre aquesta dinàmica. Bé, i nosaltres intentarem, si som d'alça sala, intentarem rompre aquesta dinàmica de que cadascú tingui el seu reino de taifes i jo tinc medi ambient, i jo tinc cultura, i cadascú fa la seva. No? No, bueno, és un equip de govern i s'ha de fer així. I també nosaltres creiem que s'ha de rompre el tema aquí. Jo m'he quedat molt sorpresa, ja ho sabia una mica, d'aquest bipartidisme tan ferotge que hi ha aquí a l'OM. Si estàs a l'oposició, tot el que fa l'equip de govern, l'oposició o s'absté, malgrat que estigui d'acord, o vota que no. Bé, nosaltres, amb aquesta dinàmica, no crec que hem d'entrar.
les coses que ens semblen positives pel poble no seran que estan bé, no ens ven igual qui ho digui. Sí, votarem que sí, no sé. Són coses d'aquestes que són formes de fer política, jo crec que són diferents i que jo crec que s'ha de fer d'aquesta manera, no sé. Bé, ja per concloure un poc, per resumir un poc el de Júlia i per acabar, seria que nosaltres, des del PSMDES, apostem per un govern progressista, però diferent. El que deia ella, exigirem en el nou govern que formem part que treballem amb equip, que jo crec que això és fonamental i molt important, aquest treball amb equip, aquesta comunicació diària amb els altres membres de l'Ajuntament, que hi hagi una millor gestió, més atenció als ciutadans, que ens vegin prop de la gent. Al final tots som de l'O i tots ens estimem l'O i volem el millor per l'O, que hi hagi més rapidesa en les tramitacions, com ha dit molt bé la Júlia, i que la sala sigui la casa de tots, pensant de tots els olorencs i olorenques. Aquest és el nostre compromís, aquesta és la nostra força, i demanant que amb aquesta presència del PSMDES puguem assegurar aquest govern progressista. Sense la nostra presència d'O caurà, evidentment, en mans de la dreta. Per tant, nosaltres aquí, com a conclusió final, seria que aportam aquesta il·lusió i aquesta responsabilitat i aquestes ganes de fer feina a l'equip del PSMDES de l'O. I per acabar, m'agrada l'O, m'agrada el PSMDES.